jo com a fill de Manolo, totes les construccions de les novel·les les he viscut des del moment zero. Clar. Per tant, tot el que explica, d'alguna forma, són també novel·les meves, perquè he viscut la construcció d'aquestes. No? Segurament moltes coses que jo puc desxifrar dintre els llibres, gent que no coneixi tant el Manolo, no ho pots fer. Però és una novel·la que, encara que no desxifris el Manolo allà dins, et trobaràs una novel·la que és fantàstica, perquè desxifres absolutament el que són els anys 60 en aquest país, no? Que explica, que es, aquest país explicat des del punt de vista de... Sí, José Colmeiro parla d'una mena de càpsula del temps, no? També, que jo crec que com a metàfora és molt... Bueno, és que jo crec que no hi ha precedents d'haver trobat una novel·la inèdita, d'haver-la pogut ubicar de manera tan precisa en l'obra d'un autor, que resulta que és la primera, que a més dona les claus de tot el que vindrà després i que és la peça que faltava per tancar el cercle, diguem. I que a més és una peça fonamental. No estem parlant d'una peça accessòria i que a més sigui d'un autor de la talla de Manuel Vázquez Montalbán. Per tant, sí, jo crec que realment és una troballa molt important. Et dona les claus d'un temps, les claus d'un país sota una oligarquia, no? La lluita clandestina, tots els béns que venen des de França, intel·lectuals, la cançó, no? És ja tot, és una espècie de amalgama fantàstica a Barcelona, de la ciutat de, no, de les fires i de les fires, és un mostrari fantàstic d'una realitat que per mi m'ha servit com a espècie de viatge en el temps, no? De conèixer el meu pare abans que jo nasqués. Clar, clar. Com va ser el moment en què us vau comunicar? En què li vas comunicar, Daniel, a l'Ernest, que hi havia aquesta joia? Ho expliqui. No, jo justament estàvem dient amb el Dani, perquè el Dani en aquell moment m'estava lliurant un llibre que hem publicat i que, per cert, recomano molt, que es diu El príncipe y la muerte, que és una meravella que va escriure el Dani sobre la vida del seu fill, Marc. I quan amb el Dani estàvem parlant sobre El príncipe y la muerte, a les postres, com qui no vol la cosa, és una cosa que és molt Dani, em diu, ah, per cert, una cosa, Ernest, que ja estàvem al cafè, per cert, ja em sembla que hem trobat una novel·la inèdita del meu pare. I jo, com? No, i dic, i això m'ho dius ara al cafè? I aquí va ser quan va començar, llavors el Dani després em va enviar el PDF, em va explicar la història del José Colmeiro, que és com li va descobrir en el Dani, i així va començar aquesta aventura. Això és la timidesa de fill de... I devies estar de fill de a fill de també, no? Correcte. I devies estar tot el dinar pensant com li dic o no? Bueno, és que jo crec que hi ha el moment... Quina cosa tan grossa. El moment, quan toca, no? Les coses s'expliquen. Estàs parlant d'una cosa, llavors